perquè de cop et trobes generacions que no parlarien d'aquestes coses i de cop es troben allà al teatre dos tipus de públics que potser veuen coses diferents i de cop estan allà conversant sobre allò que acaba de passar. La Clàudia Rius, la Paula Carreras, la Rita Roig i l'Ofèlia Carbonell són gent de merda. I tu també. Jo et presento la Filomena, que és una amiga nostra que remena coses per internet. Llavors, avui realment el tema d'avui li agrada molt, del programa d'avui, i vol aprofitar per parlar amb tu de llenguatges generacionals, no? Perquè una cosa que li va sobtar a ella de veure ciberexorcisme és la quantitat de gent jove i literalment nens petits que hi havia entre el públic. I fins i tot, no, aquests nens, abans que comencés l'espectacle, els ballarins estaven a l'escenari i estaven com, no sé si escalfant o començant a preparar les coreografies i els nens reproduïen aquestes coreografies, no? És el que tu deies, com no eren només ballarins que se les sabien, sinó que pues, hi havia públic molt jove que les sabien, les imitaven, no? Les reproduïen perquè les havien vistes a TikTok. I llavors el que a mi em va interessar molt és que durant tot el transcurs de la funció el llenguatge que es feia servir era llenguatge d'internet, no? Hi havia com uns cartells que anaven apareixent, si l'aneu a veure com ja veureu que el llenguatge super, super Z, super d'internet, que posava coses de l'estil pop, no? Point of view, POV, ets al mercat de les flors, o quan els hi vaig dir als meus pares que jo era gay, així com tu ho escriuries en un TikTok i et gravaries a tu mateix reaccionant a aquesta frase, no? És aquesta manera de parlar super de meme, no? Com si fos un llenguatge dels memes, i això feia pensar, ostres, si aquí algú no ha d'entendre l'obra, no és el nen que ha vingut amb el seu pare, és el pare, no? Llavors, tu això és una decisió conscient que vas dir, en plan, és que no sobreexplicarem el llenguatge d'internet, que parli per si sol. Sí, és una cosa que ens hem trobat una mica. Jo no sabia exactament com es rebria, sí que tenia molt clar que el que volia fer era aquest trasllat, no?, dels mecanismes i de les formes de fer que hi ha a internet, i en específic al TikTok. Però me n'he donat molt, i de fet es va escriure sobre la peça que hi havia hagut com una inversió de jerarquies, que m'interessa moltíssim això, no? S'havia invertit la jerarquia del coneixement de l'espectador, perquè normalment el que entén els còdics de la dansa o del teatre, no?, és com un públic més adult, més intel·lectual, no?, que ha anat més al teatre i que coneix els còdics teatrals. I de cop el que ha passat amb aquesta peça, que els que s'estaven enterant o els que entenien aquests còdics eren, doncs això, gent jove que té una altra forma de fer, i a mi això m'ha, bueno, m'ha flipat, no? És que hi ha moments que representa que han de fer com gràcia o hi ha moments que has d'empatitzar, no?, amb alguna de les coses que estan passant, i crec que és molt més fàcil empatitzar si tu fas servir internet en el teu dia a dia, no?, i potser et quedes una mica lluny del missatge si no t'has passat 30 hores del teu dia. Igualment, TikTok. Creus que si no tens TikTok l'espectacle s'entén igual o realment ja com, doncs mira, tu has de fer els deures, has d'entrar a TikTok una mica, és que a mi això em sembla interessant també, ostres, pues, el que tu deies, no només invertir una jerarquia, sinó fer que gent descobreixi altres espais on poden passar coses xules, com pot ser TikTok. Exacte, jo el que sí que sé del cert és que posen diàleg diferents generacions, i ja només per això crec que ja val molt la pena, perquè de cop et trobes generacions que no parlarien d'aquestes coses i de cop es troben allà al teatre dos tipus de públics que potser veuen coses diferents i de cop estan allà conversant sobre allò que acaba de passar.